Des de la Fundació Educativa Cor de Maria, et volem inspirar, educar i estimar els tres eixos que ens fan de guia per tot el que fem per tu. T'oferim escollir entre 9 escoles per tot Catalunya. Som humanistes perquè a tu t'agraden les persones tant com a nosaltres. Som catalanes perquè ens estimem la terra com tu. Som consolidades perquè fa més de 170 anys que caminem amb tu. Som compromeses perquè tu et mereixes que ho siguem. Som familiars perquè, com tu, pensem que la família és un valor. Som acollidores perquè tu et mereixes el tracte més proper i sincer. Som inspiradores perquè tu inspires la nostra educació. Els del Cor de Maria som com tu i ens agrada inspirar, educar i estimar els teus fills i filles.